l'Àliga de la ciutat, en els seus 650 anys, ballant aquesta dansa. Avui tenim l'honor de comptar entre nosaltres en el públic el mestre Vilà, que és qui va fer la recepció de la partitura documentada a l'arxiu parroquial de Santa Maria del Pi d'aquesta dansa del segle XVIII, anomenada Dansa per a ballar a l'Àliga de Barcelona per 4 xirimies. Per tant, també un fort aplaudiment pel mestre Vilà, que el tenim aquí a la plaça, que ara fa 30 anys va fer possible que aquesta àliga pugui recuperar el seu ball i el tingui pels seus moments més simbòlics.